Crec que podem considerar que a partir d'aquell any 1999, en què es van celebrar les primeres reunions, Fets va fer una tasca pionera per intentar fer veure a l'opinió pública que hi ha altres formes possibles de finances. De fet, ja hi eren des de feia molts anys, però aquí a Catalunya encara no hi tenien presència. Durant tots aquests anys ha sigut l'organització que ha promocionat i ha donat a conèixer totes les finances ètiques i ha apostat per una economia diferent. Crec que la principal aportació de Fets ha estat fer arribar el missatge de les finances ètiques a la ciutadania. Crec que ha jugat un gran paper en això, en aglutinar les diferents entitats i en crear eines molt útils per sector, com pot ser el baròmetre de les finances ètiques, que ens permeten veure l'evolució i el creixement i els reptes que té el moviment a dia d'avui i de cara al futur. Parlaria de tres coses. Una és el d'aglutinant d'una base social preocupada per la banca ètica, per un ús diferent dels diners. Tota la feina enorme que ha fet d'extensió a partir d'aquesta base social, a partir dels diferents programes de treball. I l'aportació per acompanyar aquesta extensió de l'elaboració d'eines facilitadores, tant en l'àmbit de la formació, en l'àmbit de la integració informativa per parlar de la realitat i de l'evolució del sistema de finances ètiques a l'estat espanyol. Fa 15 anys la principal que va tenir és agrupar entitats que estàvem treballant finances ètiques o que volien promoure finances ètiques i agrupar-los tots en una entitat. Jo crec que aquest va ser el primer paper important perquè soles hauria sigut impossible poder-ho impulsar i treballar-ho. I sobretot aquell gran objectiu que tenia, crear una banca ètica aquí a Catalunya o al nivell d'estat espanyol, que ja s'ha complert. Jo crec que aquests són els dos grans fites importants que ja s'han aconseguit. Doncs jo crec que Fets ha fet una tasca, jo diria que espectacular, i sovint potser massa invisible en la difusió de les finances ètiques a Catalunya durant 15 anys, quan hi havia projectes, ja existien projectes de finances ètiques però molt més petits, n'hi havia d'altres que ni existien, i Fets ha estat picant pedra 10 anys, obrint-se camí en entorns diguem, o en auditoris difícils i donant a conèixer això, que hi ha una altra manera de fer finances, que hi ha una altra manera d'entendre l'economia, i crec que molta part o una part important de l'èxit de les entitats de finances ètiques a Catalunya és gràcies a aquests 15 anys de Fets picant pedra. Fets va portar, primer que tot, una consciència a la societat de què estaven fent els bancs amb els diners. Ningú s'havia plantejat mai aquest tema, es van començar a parlar de la necessitat d'un canvi de banca, el que hem anomenat banca ètica, també ara molts diuen banca amb valors a nivell internacional, però no permetis que amb els teus diners es facin coses en contra dels teus ideals o de la teva voluntat. Això era nou, era pioner, es va tenir que treballar molt dur i es va fer i ha tingut moltíssim èxit. Ara ja estan sortint experiències d'èxit, però qui va tenir l'empenta inicial, el coratge i la imaginació va ser Fets. Jo penso que la principal aportació de Fets aquests anys ha sigut la creació de consciència i reflexió sobre el tema de les finances ètiques. Ha sigut la difusió d'una altra manera de comportar-se al sistema financer i el que representa les finances ètiques en el sistema financer actual, difondre les iniciatives que ja hi ha i a més per nosaltres molt important també el demostrar que les persones amb el nostre comportament individual també podem fer canviar les coses. Haver complert amb un dels objectius fonamentals, que era impulsar una banca ètica no sols a Catalunya sinó a l'Estat i segons sembla a nivell internacional amb la fusió, diguem-ne, amb la Banca Popular Ètica d'Itàlia. Em sembla que Fets ha estat una peça molt important a la creació a Catalunya d'una consciència clara de la importància de la banca ètica i d'un ús diferent dels diners davant d'una creixent tendència cap a l'especulació i cap a la financiarització de l'economia. Però no només una consciència, sinó que a més ha ajudat a la creació i a la implantació de projectes de finances ètiques a Catalunya.
Naturalment, el més important, probablement, el que ha contribuït d'una manera més important i decisiva és l'impuls de FIARE. Crec que va començar això quan no se'n parlava gaire, FEDS sí que va començar a posar-ho sobre la taula i més fer-ho d'una forma enxarxada i participada amb diferents entitats que també va permetre que altres entitats hi participessin. FEDS ha estat la principal plataforma que en els darrers 15 anys aquí a Catalunya ha aglutinat part de les entitats del tercer sector d'economia social i solidària que han volgut fer l'aposta per construir un discurs entorn a les finances ètiques. Jo crec que dintre de Catalunya i l'estat espanyol no teníem un discurs elaborat i justament FEDS ha tingut aquesta capacitat de conceptualitzar, de buscar en fora i poder escriure i donar-nos un discurs comú a moltes entitats que estàvem en aquell moment interessades en aquest àmbit. El futur ha de ser de continuïtat, per una banda, perquè la feina feta fins ara és bona, i en segon lloc ha de ser la de l'entrada de diferents sectors que potser encara no han vist suficientment bé la necessitat de banca ètica i també diria jo potenciar una cosa que en aquest moment pot resultar favorable, que és que la crisi per una banda ha demostrat que la banca convencional no actua bé i per altra banda la caiguda estrepitosa de les caixes d'estalvi a casa nostra, que potser en el seu moment havien sigut banques ètiques quan es van crear, doncs pot significar que ha quedat un espai nou i lliure perquè FEDS continuï promocionant aquestes institucions. Crec que FEDS ha de continuar sent el referent de cara a la ciutadania per fer entendre el moviment de les finances ètiques en el seu global, ja que les entitats ho poden fer des de la seva pròpia idiosincràsia, continuar creant discurs en la creació del que és el sector de les finances ètiques i continuar creant eines com pot ser el baròmetre i d'altres que segur que són d'utilitat per enfortir el sector i que arribi cada cop a més persones i que sigui una alternativa cada cop més potent. Crec que FEDS en aquest moment té que continuar fent la llavor que fa, tot el treball que fa de sensibilització i donar a conèixer tot el treball i tot el moviment que està caminant en el mateix sentit. FEDS segueix tenint sentit. Sentit pel que fa a la necessitat de continuar l'extensió del concepte de la noció de sistema de finances ètiques, que al meu parer s'ha convertit en una peça clau per desenvolupar l'estratègia de construcció de mercat social des de l'economia social i solidària. La generació de consciència és un fet que no s'acaba i, per tant, la generació de consciència crítica i capaç d'innovar i de generar projectes nous, penso que és important. En aquests moments, després d'aquesta gran crisi financera que ha portat com a conseqüència una concentració en poques mans de tot el sistema financer del nostre país, la desaparició de les caixes d'estalvi, que era un model, diríem, d'entitats que no eren ben bé el que era la banca i, per tant, també el forat que queda i l'exclusió financera que es pot derivar d'aquesta situació d'oligopoli del sistema financer del nostre país, doncs em sembla, més útil el que hi hagi una entitat com FEDS que continuï conscienciant i continuï pressionant a nivell social perquè hi hagi primer altres comportaments en el sector financer que també no excloguin a la majoria de la gent, però que també visibilitzin aquells projectes que existeixen i que donen sortida des d'un altre punt de vista a el que és la funció d'intermediari que representa el sistema financer cap als projectes individuals i col·lectius. El que potser valdria la pena que FEDS fos és l'aixopluc de tota una sèrie d'iniciatives desperdigades, com poden ser fundacions creades per institucions afins a la banca ètica, com poden ser altres tipus d'iniciatives, i per tant en aquest sentit probablement té algun sentit que continuï. Jo penso que FEDS seria interessant que pogués continuar sent una xarxa, perquè crec que ha de ser una xarxa d'entitats que amb aquesta marca i amb aquesta estructura, per dir-ho així, però que sense perdre la identitat de ser xarxa d'entitats que continuen apostant per les iniciatives de banca ètica i de finances ètiques i d'ús diferent dels diners
apostant per elles, difonent-les i també d'alguna manera ajudar a garantir que aquestes iniciatives es mantinguin en la seva autenticitat de finances ètiques. Jo crec que ara el futur, de fet, sent que ja la banca ètica s'està desenvolupant en diverses iniciatives i més que espero que en surtin en el futur, és seguir educant en els joves, tant en col·legis, instituts i universitats, educar-los i advertir-los que hi ha altres missatges que els educaran de manera diferent. És molt important que pugin amb una consciència nova. Crec que s'ha de centrar en el tema de seguir difonent, però sobretot educant els joves i mostrant-los que un altre món és possible, però que l'hem de fer nosaltres, especialment ells. Jo crec que FEDS pot, en el futur, continuar la tasca de sensibilització i educació vers les finances ètiques. Malgrat que ara sigui un tema més conegut, crec que hi ha molta feina per fer, en sensibilitzar, en educar. Ara que aquest discurs ja està força inserit dintre d'aquestes entitats, necessiten fer un pas més enllà. És a dir, el moviment entorn a les finances i amb aquesta crisi bancària i especulativa que ha hagut tan forta ha fet tant de mal que ara ja no només hem de ser unes quantes entitats les que defensem un altre model de finances, sinó que hem de fer un discurs més enllà, cap a la societat en global, cap a les empreses. Llavors potser caldria fer algun tipus de campanya més forta de sensibilització. Cal potenciar aquest paper d'observatori, cal que algú a fora de les entitats porti aquest seguiment qui és ètic i qui no és. Amb aquest tema jo crec que és fonamental. El tema de les assegurances que ja està fent jo crec que també és un tema que és inicial però que és important que continuem. I també hi ha un altre que potser només afecta a nivell educatiu, però una entitat que dediqui diners i esforços per fer material pedagògic pels centres educatius, sobretot per l'educació formal. Podria aportar molt en, jo diria, dos àmbits. Per una banda, l'àmbit de l'educació, tant formal com informal, tant en infants com en l'àmbit universitari. Crec que aquí podria fer una aportació molt i molt important. I després també crec que podria fer una aportació en la construcció de mercat social. Estem a la Fira d'Economia Social i Solidària. Aquí volem construcció de mercat social en el que seria producció, comercialització, consum, finances. En aquest desenvolupament d'aquesta pota de finances dintre del mercat social, crec que aquí FEDS també hi podria jugar un paper molt interessant i molt important.